Enguany complim ja 15 anys de festes de moros i cristians a la nostra ciutat. Ho commemorem d'una manera molt especial perquè ja pega un bot esta festa, és molt la gent, els infantils que comencen ja a desfilar amb nosaltres, poblacions de fora que volen també vindre a desfilar amb nosaltres, i enguany contem amb la presència del president de les Corts Valencianes, Enric Morera, i el diputat en les Corts a Madrid, com és Joan Baldoví. Una característica jo crec que és un poc la seriositat, en què ens agafem una entrada. N'hi ha molts pobles en molts anys de tradició que ho agafen una semicavalcada. Nosaltres, com creàrem la festa des de zero, volíem agafar uns cànons, com és per exemple la manera de desfilar de la Vall d'Albaida, molt rècia, molt elegant, i en aquest cas la portem així, l'extrapolem així a la província de València, que sempre és un poc més bullanguera, un peliu més fallera a l'hora de desfilar. Es participen les filades de la nostra població, i a banda també han vingut convidades la fila dels dracs de Bellreguard, la fila també d'Ali Ben Farcit, els germans de la barraca d'Aigües Vives, que per primera vegada van a desfilar així amb nosaltres, després d'anys nosaltres estar allí desfilant amb ells. Els Jocs de Carcaixent són un altre, benvinguts d'Almàssera, on també els conqueridors estan desfilant durant uns quants anys, també estan ja sent habituals així amb nosaltres. No n'hi ha cap canvi. Enguany, l'únic canvi, a més, afortunadament perfecte, ha sigut la puntualitat que hem eixit, 7:30 en punt, i això és perfecte per a que el públic pugui veure l'entrada amb tranquil·litat i no hagi d'esperar ara que no se facin talls per a que tot això vagi molt fluid i la gent pugui gaudir.